La nostra presidenta ens hi lliurarà unes litografies i unes cartes manuscrites que ella ha fet aquesta nit amb el coratge que té per donar encara més coratge al president i a l'Anna. Bé, jo personalment volia donar les gràcies més sinceres de que hagueu estat aquí amb aquest testimoni. Un testimoni històric, en primer lloc, que tots el sabem, tots ens el sabem, però que l'assumpte ha estat capaç de posar-hi aquest granet de sentiment, també. I a vosaltres, Núria i Montserrat, jo us vull donar moltes gràcies, perquè heu fet un esforç venir organitzant-vos la vida perquè aneu d'aquí cap allà amb aquesta situació nova que se us ha creat. És a dir, és una situació, com dèieu, que aquí no hi hauríeu de ser. Però no tingueu dubte, no tingueu dubte. Estem tossudament alçats. No patiu. No pararem. I ho sabem. No pararem. I seguirem. I diu que la meva força rau quan ja no tinc por. I quan jo no tinc por, tu, ja no serveixes per mai. Per tant, nosaltres, tossudament alçats, continuarem gràcies pel vostre testimoni. I sí, com ha dit l'Esther, us hem fet una carta per l'Adrià i una carta al molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, senyor Carles Puigdemont, i us donem aquestes litografies, però no és per vosaltres, perquè els doneu amb ells. Són aquell trosset de terra que es va perdre a l'exiliat de l'assumpte. Sí, perquè n'hi ha hagut... Bé, nosaltres els hi fem aquest record i aquesta memòria, però de veritat que confiem molt, molt certament que molt aviat els hi farem una abraçada. D'acord? Ja està.